Hola, bona tarda, equip. Com esteu? Hola. Espero Bé, que bé, bé. totes bé. Sí, Mireu, us faig perfecte. un àudio per anar més ràpid Sí, i explicar-vos sí, un projecte que ha fet sí. el Pep Jo? Moliner, que és Jo el no. cap mossanaire dels Sí, dissabtes. amb el cap. Com La que gorra, la fa gorra. molt temps que no ens podem trobar, ell ha Quina... tingut la idea que qui Bueno, vulgui un dia vagi d'aquest a va ser. entrenar per Sí. l'entorn de Mossèn Oms i es pugui Això fer sí. una foto individual, me la faci Ep, arribar a mi i ell el divendres o recalcat. dissabte les penjarà Sí. a les Bueno, xarxes igual que ho feia fins més aviat ara dimecres. en el bloc de Mossanaires. I Només al una foto per Facebook. setmana i si me la feu Sí, arribar a una. mi així ja anem, Sí. per ell serà més fàcil perquè hi haurà Sí. molta altra gent Els que solen d'altres seguim, entorns. Sí. Ell ho ha parlat amb el Joan de Romparadís i amb mi, Oh, una ens ha meravella. semblat un bon Sí. projecte i és una Ell també manera de farà el mantenir mateix. viu l'esperit aquest Ben viu. mossenaire que fèiem els Sí. dissabtes. Sí. Vale? No cal que sigui Però... dissabte, evidentment, perquè No, dissabte hi ha molta sobretot gent, no. però si aneu un dilluns o un dimarts Sí, o el dia sí, que o sigui, dimecres. us feu una foto. Sempre Dijous dins també, la franja, respectant la franja horari Sí, dels que podem sortir, sí. de De 6 a 6 a 10 del 10. matí o de Això. 8 a 11 del vespre. La foto ha Això. de Una ser miqueta individual. fosc. Si hi ha fotos amb dues Una. persones, no les Tururut. publicarem. Penseu No. que els entrenaments els hem de fer individuals Sí. i Sempre. respectant sempre la distància. Molta Si us distància, trobéssiu algun amic per allà Sí. i decidiu Adéu, fer-vos adéu, una adéu, adéu, foto, adéu, adéu. aquesta no la De publicaríem. lluny. Vale? Sí. Queda clar, només valen les A fotos mi sí. individuals fetes dins aquella franja i I dins tant. l'entorn de Mossèn Oms, des de la Aquest és Masia bo. fins Que a bo. l'entorn que pertany a Terrassa. Sí. Can Déu, Sí. sapigueu que és de Sabadell. Per Oh, tant, mira, Terrassa, aquesta l'entorn gent. aquell seria Hospital, el Sí. Camí de les Oliveres, Sí, per fins exemple. als Sí. Mossos, Bé just. Ui, per allà, Castellarnau, bé just. tota aquesta franja, però No, ja passar Castellarnau la no. carretera i anar cap a Can Déu, allò Sí, seria sí. Sabadell. Vale? Oh, Font de Sabadell, que maco. l'Argelaguet, el També. carrer de la Grípia. Sí. Vale, Sí. doncs vinga, us Vale. animo a fer-ho. Vale? Jo I estic el que us he dit, animadíssim. si aneu a córrer per Sí? allà a partir de quarts Sí? de 9 és quan hi ha Sí? menys gent, els dies de cada dia. Jo vaig al Dissabtes i matí a les 6. diumenges, intransitable, em sembla, per tot Home, i arreu. tant. Veurem aquest cap de setmana Van com venir estarà. 60, de Vinga, una totes. abraçada a totes. Gràcies. Hola, Anna. Bon dia. Oi, sóc el Pep. Mira, Bon dia. que molt bé aquest projecte del Sí? Pep. Gràcies, Fa molt Mariona. bona pinta. Gràcies, Mariona. M'ha quedat claríssim que quedem un dia tots junts allà a Can Déu, amb samarreta sí o sí, i que ens farem una foto de grup i bueno, i així tindrem una foto de tothom junt a fora del terme municipal. Que malament, no. Estarà Sobretot molt el bé, terme municipal. Sí? Bueno, doncs t'has explicat perfecte i m'ha quedat claríssim. Mariona. O sigui que cada dia ens hem d'anar a fer una foto allà a Can Déu. Bueno, doncs avui quedem, no? És Sabadell, Can Déu és Sabadell. Vinga, digue'm alguna cosa. Xerrem. Ja t'estic dient. Papa, Mariona. que t'enyoro, home, que ja m'estic Jo també l'enyoro. Ai, Bueno. un petó. Adéu. Una altra per tu. Bé, gràcies, Anna. Gràcies, Mariona. Sé que ho has fet totalment en broma. Bé, gràcies, Vull dir, foto a la setmana, totalment sols i soles, i amb els horaris establerts. Me l'envieu, o li envieu al Joan, a l'Anna, amb el Joan de Romparadís, a l'Anna d'Et Seguim, i els que no siguin dels grups, doncs foto@mossenoms.b, val? Gràcies i que vagi bé.